Tapizat del sofá de Cala Abuela. Naturaleza muerta. ¿Lo he visto? Me parece un cuadro. Parece un cuadro. Pedí un cuadro d'ixos horribles. Sorpresa! No és un quadre. Soc una persona. Us pot així la caïra de Simó una mica. Ras! Estes ja no se'n fan, Movila. Deixa aire dalt del plano, com pugues. Soc el professor Henry Cap de Trona i soc especialista en narrativa audiovisual, també faig arreglos florals i, sobretot, tinc el rècord mundial absolut de matxes en Tinder. Però avui anem a parlar del tema de les sèries ixes de Netflix, de HBO i de més morralla, que me té negre. Veure, les sèries ixes de Video On Demand són, quasi totes, una puta merda. Són molt roïns. Si tenien algun interès en un principi en la multiplicació de les trames i dels personatges, ja des de Perdidos mos donaren compte que ahí val tot. Que ahí els estudis el que fan és enjuntar a 20 o 30 guionistes locos i arrear los 30 o 40 quilos de farlopa cada un, que tinguen idees, a veure quina és més descabellada, més sorprenent i més random. I després siguen guais de gravar i la coherència fer la mà, la puta mà. Jo sé que vosaltres aneu de putos fans i que tot això és la revolució de la nova cultura pop, de la nova narrativa i totes aquestes verdes que s'inventeu perquè teniu el cervell inflat. No teniu ni puta idea de lo que digueu. És com si descobrireu el cagar aponat. És que està inventat. Tot això està inventat ja. Les sèries d'avui són putes telenovel·les. Hòstia, com Dinastia, com Falcon Crest. Productes de consum ràpid, per embobar-vos cal sofà, que no eixiu de casa a parlar amb la gent de la merda de vida que porteu i se doneu compte que el resto també tenen un cervell fet una puta esponja i que no vos pegue per atracar el puto banc que li dona diners a Netflix, que encara no han pagat ni una puta factura els cabrons, que quebraran, xaparan i s'enduran la pasta i no cobraran ninguna de les productores que treballen pa ells en plan esclavisme postmodern, que és el sàlvame dels millennials, subnormals, que no té puto trellat, que són focs artificials, que vos xorra la babeta, que entre pantalleta sí i pantalleta allà vos xorra la babeta i no s'entereu de res, que esteu tot el dia en les stories del Twitter, que si este, que si l'altre personatge, que si vull que s'acabe aixina, que si no sé quantos. Mira, claveu-vos l'ordenadoret per el culet, el menegeu aixina xiqui i veureu com lo que cagueu segueix sent més bo que lo que vegueu en Netflix.